Les 9 del matí, benvingudes, benvinguts. Tornem a encetar un dia més, una setmana més. L'informatiu L'Ebre al dia, avui que és dilluns 5 de febrer. Han passat 36 dies des que es va iniciar l'any i en queden 329 per a que finalitzi. Pel que fa al temps, venim d'un cap de setmana primaveral i avui les temperatures tornaran a ser altes, situant-se al voltant dels 20 graus a la majoria del territori. Ara mateix tenim 9 graus a Tortosa, hi ha 8 graus a Amposta, a Gandesa tenen 5 graus, mentre que a la capital de la Ribera d'Ebre, a Móra d'Ebre, tenen 6 graus. Pel que fa al santoral, avui se celebren Santa Adelaida, Sant Albuí, Sant Bertuif, Santa Calamanda, Sant Eleuteri, Sant Felip de Jesús, Sant Francesc Blanc, Sant Gabriel de Quisco, Sant Isidre d'Alexandria, Sant Joan de Goto, Santa Àgueda. Avui és el dia de l'aniversari del martiri d'esta santa, verge de Catània, Sicília. A la segona meitat del segle V li fou dedicada a Roma una església, Santa Àgueda dels Goigs. Sembla que fou Sant Gregori el Gran el que va introduir el seu nom al cànon de la missa romana. I pel que fa al Dia Mundial, avui és el Dia Mundial de l'Home del Temps i el Dia Mundial de la Nutella, una de les cremes de xocolata i avellana més conegudes del món. La recepta original fou concebuda als anys 40 per Pietro Ferrero, un pastisser del Piemont, una zona que es caracteritza justament per la producció d'avellanes. Després de la Segona Guerra Mundial i degut a l'escassetat de cacau, a Ferrero se li va acudir utilitzar avellanes. I l'any 1951 va sortir a la venda esta crema amb el nom original de Supercrema. Va ser l'any 63 que el fill de Ferrero va canviar-li el nom i va crear la marca Nutella. La primera producció va sortir a la venda a Itàlia el 20 d'abril del 1964. Actualment se produeixen 400.000 tones cada any. També dir-los que un pot de Nutella se fabrica cada 2 segons i a cada pot s'utilitzen 97 avellanes i es necessiten el 25% del total d'avellanes que es produeixen a tot el món només per a la marca Nutella. I pel que fa a les efemèrides, tal dia com avui, un 5 de febrer de l'any 62, Pompeia, la ciutat de l'Imperi Romà, era greument afectada per un terratrèmol. Tement l'erupció del volcà Vesuvi, 20.000 habitants deixaven les seues llars en una fugida provocada pel pànic. També, el 1714, un 5 de febrer, a les masies de Voltregà, la comarca de l'Osona, els exèrcits borbònics van fer la massacre de la Gleva, en què van degollar entre 100 i 120 vilatans durant la Guerra de Successió. El 1919 començava a Barcelona la vaga de la Canadenca, que va constituir una de les fites més rellevants de la història del moviment obrer català. També un 5 de febrer, en aquest cas de l'any 1990, l'exministre Manuel Fraga Iribarne jurava el càrrec de nou president de la Xunta de Galícia. I el 2002 el jutge Baltasar Garzón il·legalitzava Segi i Askatasuna, per tractar-se d'estructures que formaven part de l'organització terrorista ETA i que realitzaven les mateixes activitats que Harrai i Gestores Pro Amnistia, que també havien estat il·legalitzades anteriorment. I finalment, dir que un 5 de febrer de l'any 2023 moria a Barcelona Josep Maria Espinàs i Massip, escriptor, periodista i editor català, nascut el 1927. Aquests han estat alguns dels esdeveniments que han passat un 5 de febrer. Aquest dia, aquest repàs, comencem L'Ebre al dia. Diem avui ja és dilluns i comencem una setmana més aquest repàs a l'actualitat en forma de previsions. Són les previsions que ens avancen cada dia els companys d'aquesta casa. Començarem, com sempre, a Ràdio Delta, deltacat.cat, i a Leonor Bertomeu. Leonor, molt bon dia.
Hola, Josep, bon dilluns. Bé, pel que fa a l'actualitat, avui el que farem a Delta.cat és repassar què va donar de si esta primera sessió de compareixences de la Comissió Parlamentària que debat sobre el futur dels bous envolats i capllaçats, una sessió que va tindre lloc divendres passat al Parlament de Catalunya i on la majoria de ponents que van participar han demanat que es trobi un consens amb el territori, diuen, per fer una transició de la tradició i no que s'aposti per la prohibició. Ho repassarem avui als espais informatius de Delta.cat. D'altra banda, pel que fa a l'actualitat, avui al Recapte, Diana Mar entrevistarà per una banda Roberto Olivan, director del Festival del Tebre Dansa. Ja us vam dir que ja tenim data de celebració d'este Festival del Tebre Dansa i amb ell doncs, en parlaran de com es prepara tota esta nova edició del Festival del Tebre Dansa a banda de l'espai de creació L'Obrador que hi ha aquí del Tebre i que continua programant pràcticament totes les setmanes diferents activitats. D'altra banda, avui també entrevistarà el tirador de la sala Esgrima Amposta, Gerard Gonell. Ell és de Sant Jaume d'Enveja i recentment ha estat guardonat a la Gala de l'Esport d'Amposta com a millor esportista absolut i, a més, també repassaran els seus darrers èxits esportius, ja que la seva actuació va ser determinant per a acostar l'equip espanyol d'esgrima als Jocs Olímpics de París. Per tant, avui Diana Mar en podrà parlar amb Gerard Gonell. I pel que fa al dia Terres de l'Ebre, avui el nostre convidat serà l'alcalde de Godall, Alexis Albiol. Ja saben que Godall celebra un dels carnavals amb més tradició i més importants de les Terres de l'Ebre. I a banda de parlar d'este carnaval, cal tindre en compte que enguany, per segon any, dins del carnaval de Godall, se celebren festes taurines, unes festes taurines que es van recuperar just l'any passat, el 2023, i a més, enguany han inclòs també la celebració de modalitats com el bou envolat o el bou capllaçat, que, com saben, estan qüestionades o estan sent analitzades ara al Parlament de Catalunya. Per tant, d'aquestes qüestions en parlarem avui amb l'alcalde de Godall a l'entrevista, al dia Terres de l'Ebre. Moltes gràcies, Leonor. Pendents, com sempre, d'aquestes entrevistes. Moltes gràcies i fins demà. Fins demà. Adéu, bon dia. I també per saber què és el que ara mateix s'està preparant a la redacció d'esta casa, connectem ara amb el company Andreu Prunera, cap d'informatius. Andreu, molt bon dia. Molt bon dia, Josep. He vist que comenceu el dilluns a tope, eh? Comencem el dilluns de forma intensa, Josep, si teníem no, la ponència dels bous. Divendres va acabar així la setmana, com deia la companya Leonor. Ara pues, hem acabat la setmana i comencem aquesta amb el Ball de Consellers, podríem dir, eh? Aquí a les Terres de l'Ebre. En aquest cas, el conseller d'Empresa i Treball té prevista per avui una visita institucional a les Terres de l'Ebre. Veurem què ens deixa a nivell de titulars aquesta visita. En concret, avui a Tortosa, on participa en una jornada sobre talent, ocupació i noves oportunitats, irà aquí a Tortosa. I també a la tarda visitarà Benissanet per parlar del fons nuclear. És el cas del conseller Roger Torrent, però el president aragonès també va estar pel territori el passat divendres en una visita a la Sénia, on es va reunir amb diversos representants empresarials del sector del moble també. Ens farem ressò d'aquesta visita institucional. D'altres temes que tindrem, però, avui serà també amb el tema de joves amb càncer, no? Dia Mundial contra el Càncer, que es va celebrar tot ahir diumenge i que avui en farem doncs, un recull, en aquest cas enfocant com viuen els joves que pateixen alguna malaltia associada al càncer. També avui hi ha una roda de premsa sobre el servei Barnahus, és aquest servei d'atenció integral adreçat a xiquets i xiquetes que han patit alguna situació d'abús sexual. D'altra banda, hi haurà també altres temes, com ara un incendi que es va dur a terme a les dependències de l'escorxador, del Matadero de Tortosa, no l'edifici històric, naturalment, sinó a l'escorxador quotidià de Tortosa. I bé, d'altres temes, podríem dir, per exemple, en la plana de memòria ha tingut lloc la sessió de dones en la memòria, invisibles però decisives, que es va dur a terme este cap de setmana al Poble Vell de Corbera d'Ebre. Són només alguns dels temes de l'actualitat que repassarem, com sempre, a partir de les 3. Una actualitat que, com veu, Josep, ve molt cargada ja esta setmana, ja este dilluns. A les 3 estirem pendents de l'Ebre Notícies. Moltes gràcies, Andreu. Una abraçada. Igualment, Josep, estarà. Nosaltres ara el que fem és repassar algunes d'aquestes notícies que ens avançaven tant Leonor Bertomeu com també Andreu Prunera
en el repàs de premsa que, com cada dia, ens fa Dani Camacho. Dani, bon dia. Bon dia, Josep. Que algunes notícies les veiem ja. Exacte. Esta notícia, comencem per l'incendi que dia Andreu. En este cas, l'escorxador de Tortosa, ubicat al polígon Baix Ebre de Campredó. Se va declarar ahir passades les 7 de la tarda i van actuar més de 17 dotacions. Avui intentarem, com diem Andreu, fer repàs i una mica què comporta aquest incendi que va afectar sobretot la part de la producció de l'escorxador i no les oficines, que en principi, com diu Bombers, no han estat afectades. Més notícies, continuem parlant d'aigua esta setmana, com no pot ser d'una altra manera. El govern espanyol planteja portar aigua en vaixell a Catalunya des de la desalinitzadora de Sagunt. Per tant, podríem dir que de moment, se descarta portar aigua de l'Ebre, ja que se portaria des d'esta desalinitzadora de Sagunt al País Valencià. Més notícies. Amb una cita d'Albert Salvador, recull esta notícia: treure a la llum històries de vida de les dones de la batalla de l'Ebre contribueix a explicar la història de les Terres de l'Ebre. I també podem llegir que la URB participa en un projecte europeu per produir combustible per al transport aeri i marítim a partir de microalgues. Al Setmanari l'Ebre podem llegir esta modificació del POM que vam anunciar la setmana passada per ubicar fora de la ciutat la nova seu de la policia local i també les noves dependències dels agents rurals. També dir-los que l'Ametlla de Mar, el Perelló, l'Ampolla i Alcanar són els municipis ebrencs que estan en alerta per la sequera. També podem llegir que l'Ajuntament de Benifallet ja ha reobert al públic les coves Meravelles i del Dos. A imagina.cat també destaca l'incendi que va calcinar ahir l'escorxador de Tortosa, dir-los que ja està extingint, naturalment. I també podem llegir que el Festival Tòtem de Tortosa ha clos la segona edició amb uns 3.000 espectadors reivindicant el teatre musical en català. Anem ara al quiosc, comencem per La Vanguardia. La febre de la intel·ligència artificial dispara la inversió en centres de dades a Espanya. Tecnològiques, socimis i energètiques pugen per l'emergent mercat ibèric amb projectes a Barcelona i Madrid. I també els Premis Gaudí, triomf d'Helena Martín i Juan Antonio Bayona. El periòdico destaca que les detencions per delictes en l'àrea de Barcelona creixen un 23%, majoritàriament se tracten de furts o estafes. I també la fotografia espera als Gaudí del Me Too. El diari Ara, sobre la sequera, diu que també alarma la indústria catalana. Les empreses afectades per la declaració d'emergència hauran de reduir un 25% del consum d'aigua. El sector alimentari pot ser un dels més perjudicats, però també cal aigua per a cotxes, roba i fàrmacs. Anem ara al diari Tarragona. El final del bullying és possible, diu el diari Tarragona, que estudis científics mostren que existeix la manera d'acabar amb l'abús escolar. I acabem avui el repàs de les portades amb el diari El País. Brussel·les donarà 200 milions a Mauritània per a frenar els cayucos cap a Canàries. Sánchez i von der Leyen viatjaran a Naucod per reforçar el control. I també podem llegir en aquesta portada del País que el fiscal del Suprem no veu terrorisme al cas Tsunami. Ja hi ha dos fiscals que diuen que no hi ha terrorisme, per tant, el que està intentant el jutge García Castellón queda cada vegada més totxol, sí, Cosa que, per altra banda, era prou evident. Exacte, i veurem com funciona finalment l'amnistia. Verem com acaba tota esta història. Dani Camacho, mos veiem després del repàs de xarxes. Molt bé, fins ara. Nosaltres ara comencem el repàs d'algunes d'aquestes jornades i justament començarem parlant-nos d'aquesta commemoració del Dia Mundial contra el Càncer que es va celebrar ahir, una diada que té l'objectiu de sensibilitzar la població mundial sobre les malalties oncològiques. Segons dades del Pla Director d'Oncologia i els registres de Girona, Lleida i Tarragona, s'estima que durant el 2023 se van diagnosticar 42.111 tumors malignes. 42.111. Aquesta és la xifra de tumors malignes que s'estima que es van diagnosticar a Catalunya durant el 2023, segons dades del Pla Director d'Oncologia i els registres de càncer de Girona, Lleida i Tarragona. En el cas dels homes, en van ser 23.945 i en les dones 18.166, representant un 63,4% i un 59,8% respectivament del total de casos diagnosticats. El de pròstata ha estat el més freqüent en homes amb un total de 4.850 casos, seguit del colorectal
cerebral i el de pulmó. Pel que fa a les dones, amb 5.337 diagnòstics, el més freqüent ha estat el de mama, seguidament coincidint amb els homes el colorectal i el de pulmó. La supervivència relativa al càncer als 5 anys del diagnòstic mostra que les dones tenen una millor supervivència que els homes, d'un 65,3% i un 53,7% respectivament. Els tumors amb millor supervivència en les dones són els de tiroides, amb un 97,7%. En el cas dels homes, són els de testicle, amb un 93,8%. Ara bé, la pitjor supervivència coincideix en ambdós gèneres, amb el tumor de pàncreas amb un 8% en homes i un 10,4% en dones. I en els darrers anys, cada vegada són més els i les joves que pateixen càncer. N'hem volgut parlar per conèixer com afecta la malaltia en el seu dia a dia. Tampoc estava pessimista, és a dir, m'ho vaig emprendre com, bueno, pues, és el que m'ha tocat a mi, anem a afrontar-ho com poguéssim. Mai vaig deixar ni de tenir vida social, ni d'estudiar, és a dir, és una cosa que tenia clar que no volia fer. Ningú t'ensenya a conviure en el càncer, perquè no és tampoc ni sobreviure, ni lluitar-lo, no res d'això, és conviure en ell. I ningú te n'ensenya. Llavors, doncs, a poc a poc vas aprenent. Molts cops la societat percep a les persones afectades, especialment joves, com a persones que no són capaces de continuar amb la seva rutina diària quan aquesta no és la realitat. La Natàlia ens explica que ella, tant en l'àmbit educatiu com laboral, ha tingut el suport per continuar amb el seu dia a dia. Jo crec que m'ha vingut tot una mica a favor, és a dir, la universitat ha sigut molt flexible en mi, en els meus horaris, en els meus tempos, en si podia anar a la universitat presencialment o no, s'han adaptat bastant a mi. Pel que fa també a la feina, també he tingut oportunitats i estic molt agraïda d'haver pogut treballar de periodista, tot i estar malalta i les meves limitacions, crec que també he tingut això a favor, però és cert que és una opinió comuna que és molt difícil tenir una vida normal tenint càncer. Joves com la Natàlia troben a faltar i si tenen de necessària una xarxa de suport adreçada a cada etapa vital de la persona que la pateix. I de vegades ho he comentat, que com és que no hi ha una com una xarxa o alguna mena de una organització o algú que s'encarregui de ficar-te en contacte justament en aquestes persones per a sentir-te acompanyat en una etapa de la vida que és igual a la teua. No perquè una persona de 40 anys no et pugui donar els mateixos consells vàlids ni molt menys, però crec que és molt diferent patir una malaltia com aquesta quan ne tens 20, que quan ne tens 10, que quan ne tens 30, que quan ne tens 60. I això és una cosa que he trobat bastant a faltar. Canviem totalment de tema. La ministra per a la Transició Ecològica, Teresa Ribera, i el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, podrien tancar un acord per traslladar aigua desalinitzada des del País Valencià a Catalunya per pal·liar la sequera. La trobada serà avui a Barcelona. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha reconegut en una entrevista a l'agència EFE que caldrà activar mesures excepcionals per la sequera. Descartat un transvasament de l'Ebre perquè no hi ha temps i pel malestar que podria causar el territori, l'opció és portar aigua en vaixells. Un acord que es podria rubricar aquest dilluns en la reunió que han de mantenir la ministra i el conseller a Barcelona i que ha generat les primeres reaccions polítiques. Nosotros nos comprometemos a ayudar a los catalanes por su sequía. Por supuesto que sí. Y tenemos que hacer más, porque tienen un problema de primer nivel. L'Espanya generosa. L'Espanya cohesionada territorialment. Vull agrair també al president de la Comunitat Valenciana, que no és del color polític de la meva formació política. A més, estem bastant a les antípodes en moltes coses. Però en aquest cas vull agrair-li que hagi dit aquí s'està per ajudar. El que sí que de cap manera podríem permetre és un trasbassament de l'Ebre i, per tant, si l'alternativa és portar ara mateix en una situació desesperada i de manera excepcional i puntual aigua desalada del port de Sagunt, doncs la portem. La ministra Teresa Ribera també es reunirà amb l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni. Verem si finalment no és necessària el transport d'aigua de l'Ebre cap a Barcelona. Tot sembla apuntar, com acabem de veure, que serà provinent d'una desaladora de Sagunt. Més qüestions aquí a l'Ebre al dia. Més de 100 persones han participat este dissabte en una jornada al Poble Vell de Corbera d'Ebre entorn de l'exposició Invisibles però decisives, dones a la Guerra Civil i la Batalla de l'Ebre. Una exposició que es pot visitar, recorden, gratuïtament fins al 31 de juliol
a la sala expositiva del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, el COMEBE, a Corbera d'Ebre. La historiadora i catedràtica emèrita de la Universitat de Barcelona i comissària de l'exposició, Mary Naix, ha pronunciat una conferència en què va parlar del paper fonamental que van assumir les dones durant els fets històrics de la Batalla de l'Ebre i la Guerra Civil. La jornada va comptar també amb una taula de pensament conduïda per la periodista Sònia Castelló i amb la participació de la mateixa Mary Naix i la periodista historiadora Teresa Ferrer, la també historiadora Anna Sospedra i la filòloga, docent i coordinadora del grup DEMD Ebre i el seu projecte educatiu Portes de la Memòria, Carme Magí. És molt maco fer aquest record a aquestes dones i en un lloc com este, que també té les ferides, les cicatrius de lo que va ser aquella guerra civil. Per lo tant, molt contents i molt agraïts aquí del poble de Corbera d'Ebre, de rebre'ls, de tindre'ls i de donar llum a aquestes dones que van viure aquella època. La memòria que també inclou la memòria de per què van ser invisibilitzades les dones. I amb aquest per què la resposta serien mecanismes de poder que podem veure de manera molt clara, però també mecanismes de poder més difusos, aquell micropoder que exercim totes i tots. Per això la memòria en perspectiva de gènere és necessària, perquè ens ha d'enfrontar a les dones, però sobretot als homes, sobre aquests mecanismes d'invisibilització en la qual hem estat part activa els homes. Perquè les dones tingueren protagonisme a la Guerra Civil, a la Segona República i a la Batalla de l'Ebre. Ara fa just 25 anys vaig publicar un llibre que es diu Rojas, les dones republicanes a la Guerra Civil. I allà vaig posar de relleu, vaig escriure que les dones republicanes eren invisibles però decisives. Per tant, és molt rellevant assenyalar que 25 anys després d'aquesta afirmació encara tenim una exposició amb la necessitat de posar de relleu que eren invisibles. I també els explicarem que la demarcació de les Terres de l'Ebre del Col·legi de Periodistes ha celebrat el seu acte més important, la Nit de la Comunicació. Enguany, la festa arribava a la seva cinquena edició, reconeixent la tasca de 13 comunicadors i periodistes d'arreu de les Terres de l'Ebre. Els companys i companyes que han rebut este reconeixement als anys dedicat a la professió han estat Encarna Fernández, Aleandra Guerrero, Michel Vinyas, Maria Isabel Carrasco, Maria Mestre, Josep Bertran, Jordi Segarra, Tere Valldepérez, Carolina Girona, Julián Zaragoza, Salvador Alegria, Rosa Soler i Mari Carmen Martínez. Des de fa dos anys, esta nit també serveix per fer entrega del Premi Talent. Aquest any ha estat per a la periodista cultural Maricel Chavarría, per haver exportat als mitjans nacionals el saber fer ebrenc en el camp de la cultura. Chavarría, nascuda a Tortosa fa més de 35 anys, que treballa en l'àmbit cultural al diari La Vanguardia. Celebrem que fa 40 anys van començar a caminar les emissores municipals, moltes dels que tenim actualment a Terres de l'Ebre. També televisions com Escó Televisió, que l'any que ve farà 40 anys. I enguany molta aquesta gent se jubila. Llavors el que fem enguany és reconèixer aquesta gent que ha treballat al món de la comunicació, càmeres, realitzadors, esports, periodistes, locutores. Els fem un reconeixement i és una festa avui la més important que fem a la demarcació de Terres de l'Ebre. Ja 81 les col·legiades i col·legiats que formen part de la demarcació del Col·legi de Periodistes de la Terra de l'Ebre, això demostra la força que té aquesta demarcació i la força que té el periodisme en aquestes comarques del sud del país. No? És molt important que a més es pugui celebrar en una nit, una trobada com aquesta, que tothom pugui estar aquí, que puguis parlar, que puguis intercanviar opinions de manera com molt més distesa, que és com ens agrada sempre fer aquestes coses. I una grandíssima sorpresa, a més molt honorada, perquè tornar a la Terra això és una cosa que sempre cal fer i si no t'empenyen no ho acabes fent, o sigui que era interessant que passés alguna cosa així gros
Jo tinc molts bons records dels meus inicis a Tortosa com a periodista, si és que es pot dir així, perquè jo tenia 15 anys o 16, 17 també, no? I treballava a l'Ebre Informes amb el Pepe Ballerri i em ocupava precisament de les planes de cultura, que curiosament és el que he acabat fent al Diari de la Vanguardia, on porto 35 anys ja, Déu-me-n'hi-do. Treballant allà, he passat per moltes seccions i ara fa 15 anys que estic ja treballant a cultura, o sigui que és com tornar als orígens. Té sentit i estic molt contenta de poder compartir amb tots vosaltres que sou la gent que quan era jove heu estat per mi i m'heu recordat. I donem ara un cop d'ull als posts més destacats que hem vist a les xarxes socials en les darreres hores. Dani Camacho. Bon dia, Josep. Doncs comencem per este tuit de bombers sobre este incendi que va afectar ahir l'escorxador de Tortosa. Estes 17 dotacions que van treballar en l'incendi totalment desenvolupat, explicava bombers, que va afectar la nau al polígon industrial del Baix Ebre. Dir també que no constaven persones ferides. Aquí també van explicar una mica que se va confinar l'incendi hores més tard a la nau de l'escorxador, en el qual també se va afectar la coberta de l'edifici i que durant esta matinada ja s'ha pogut donar per extingit. Més coses, parlem una altra vegada d'aigua, com no pot ser d'una altra manera. En este cas, unes declaracions del conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, al diari Ara, diu que este país va decidir fa molt de temps que no volia els transvasaments, afirma el conseller David Mascort. I el president del Consorci d'Aigües de Tarragona, Joan Alginet, diu més clar l'aigua, gràcies per la claredat, conseller. I continuem també parlant d'aigua. En este cas, d'un reportatge de La Vanguardia, fa uns dies parlàvem d'alguns titulars de La Vanguardia, doncs bé, avui són uns altres. Per exemple, este, els perquès del rebuig a la connexió del mini transvasament amb Barcelona. Esteve Giral ha fet tot un repàs dels perquès que no es vol este transvasament cap a Barcelona, agafant moltes veus del territori. I acabem amb este tuit de Brian Katz. Ahir se van celebrar els Gaudí. I sobre esta notícia, que els espectadors que veuen cinema en català amb prou feines arriben al 2%, doncs bé, Brian Katz diu que a Barcelona no ho sap, però a les Terres de l'Ebre tens un fart per a trobar una pel·li en català produïda en català o doblada als cinemes. Bé, una demanda que fa, en este cas, a través d'X, Brian Katz. Dani Camacho, moltíssimes gràcies. Fins demà. Gràcies, fins demà. Nosaltres ara fem una aturada publicitària en tornar dintre de l'espai de l'entrevista. Avui conversarem amb la senyora Meritxell Roger, portaveu del grup municipal de Junts per Tortosa. Temps ja per a l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre, i els ho havíem dit abans de l'aturada publicitària, que avui tenim els nostres platós a la senyora Meritxell Roger, que és la portaveu del grup municipal de Junts per Tortosa. Senyora Roger, benvinguda, ben tornada, moltes gràcies. Bon dia, moltes gràcies. Començarem, ja s'ho pot pensar, parlant de l'actualitat municipal a la ciutat de Tortosa, que passa, entre altres qüestions, sobretot pels pressupostos. Uns pressupostos que es van aprovar farà uns dies. Durant el ple vostè va fer una detallada intervenció, una llarga intervenció, explicant els motius pels quals el grup de Junts per Tortosa votava en contra. Mos pot resumir quins són els motius pels quals vostès no van donar suport als pressupostos? El primer i el més important és que este pressupost neix malament, perquè neix d'una pujada desorbitada d'impostos, una pujada que era innecessària, que ho vam dir al seu moment. Nosaltres vam dir ja en campanya electoral que nosaltres no pujaríem els impostos, que igual que havíem fet els últims 16 anys, que era sempre o congelar o intentar fer tot el possible per a poder-ho baixar, per tal de poder ajudar les famílies, que al final és el més important, i això vol dir gestionar bé els recursos, buscar recursos des de fora de Tortosa i, per tant, poder fer aquesta política que ens va permetre no pujar la pressió fiscal. Sabíem, i vam explicar-ho i vam anunciar-ho, que si el govern tripartit acabava governant, passaria això, i així ha estat. Però ha estat molt més dels que ens podíem arribar a pensar, perquè estem parlant que s'ha pujat un 18% l'IBI, un 19% l'IAE i un 28% la taxa d'escombraries. Estem al pòdium de Catalunya, de les ciutats que han pujat més els impostos. I, per tant, això és el que fa que ja este pressupost no el compartim d'entrada, perquè realment no té cap sentit.
i més quan les justificacions que es van arribar a donar, i aquí s'avisa el pressupost, encara fa més clar, que no, més evident que no calia pujar els impostos. L'alcalde va dir al seu moment, el senyor Jordan, va dir que feien falta 4 milions d'euros per tal de poder quadrar el pressupost del 24. Quan analitzem l'estat d'execució, és a dir, el que ens hem gastat el 2023, i ell parlava de tres conceptes. Parlava d'energia, parlava de despeses financeres, del que són interessos, i parlava també del personal de l'Ajuntament, del capítol de personal. Anem a mirar exactament el que suposava aquest increment respecte a l'any passat i veiem al final, amb les dades del pressupost, per això al final el que calia era analitzar el pressupost bé, que només són 188.000 euros d'increment, el que és normal d'acord amb l'increment que hi ha hagut d'any a any. Clar, ells parlaven de 4 milions, per tant no té cap sentit pujar els impostos per això. Però amb més motiu, al mes de desembre l'Estat va anunciar un fet molt positiu per als ajuntaments de tot arreu, que és el fet d'incrementar un 22% l'aportació de l'Estat als ajuntaments. Això ha suposat 2,7 milions d'euros més per a Tortosa. Per tant, no té encara menys sentit de poder pujar els impostos, perquè ells no esperaven aquests recursos de més. I per tant, al final, quan veus el que estan fent, i que a més és un pressupost mal fet, que no contempla les actuacions que pensem que són prioritàries per a la ciutat, perquè no estan, i perquè a més està tot mal comptat i mal gestionat, i evidentment per aquesta pujada d'impostos Junts per Tortosa no podíem mai votar aquest pressupost, i a més tampoc se'ns va acceptar cap de les nostres propostes. De l'explicació que vostè acaba de donar em venen al cap moltíssimes preguntes. La primera és que veig que vostès continuen pensant, i a més amb les dades que està donant, que era absolutament innecessari pujar d'impostos. Absolutament, i a més és que és claríssim perquè es veu que no feia falta. I, de fet, els resultats pressupostaris que hem tingut els últims anys i aquestes finances, que deia el senyor Jordan, que estaven malament, s'ha vist amb l'aprovació del compte general que vam aprovar el mes de setembre, i també el va aprovar amb el seu vot favorable, que hi havia un resultat positiu, que les finances estaven sanejades, que vam deixar 12 milions d'euros als comptes, i una cosa també que ha fet el mateix govern, que ha estat posar un dipòsit de 2 milions d'euros. Amb l'excusa que tenien unes subvencions. Estem parlant de tresoreria, de caixa única que té l'Ajuntament, però qualsevol família ho pot entendre. És a dir, si no tens recursos, poses diners al banc a un dipòsit? No és així. Ho fas perquè tens un excés de tresoreria i perquè pots treure un rendiment. Per tant, i també ho van amagar. De fet, ho vam ser tots els que ho vam explicar. Per tant, es veu claríssimament que les finances estan sanejades i que no calia pujar els impostos, i més quan hem vist el pressupost. Vostès, com hem dit, van oposar-se en aquest pressupost, malgrat tot, van estar negociant amb l'equip de govern, directament me sembla que amb l'alcalde. Finalment no van arribar a cap acord, i la pregunta és on estava el problema per no arribar a un acord. Van dir que era el Josepeig, però era només el tema del pavelló dels Josepeig o hi havia altres qüestions? Primer, un aclariment, que és que nosaltres vam negociar a instàncies nostres, perquè no ens pensaven tindre ni una reunió. I vull recordar que jo mateixa com a alcaldessa, a l'anterior mandat, però tots els alcaldes que m'han precedit, tenien reunions amb els portaveus, fèiem comissions, fins a 6 comissions d'Hisenda vam fer nosaltres, i per tant ara el que ens vam trobar és que en vam fer una al mateix dia del ple. I ens van enviar la documentació en format electrònic, en un correu electrònic, vam rebre el que és el pressupost, i per tant cap reunió, jo em reunia amb tots els portaveus, no jo, no tots els alcaldes d'abans, perquè entenem que és el que toca. I llavors, a partir d'aquí, quan vam veure que anaven a fer ja el dictamen, vam demanar també una reunió amb l'alcalde, que la vam tindre, i em van presentar un conjunt de propostes, 12 propostes, no només al pavelló dels Josepets, sinó 12 propostes. Enteníem que hi havia coses que no podia ser que estiguessin en aquest pressupost d'aquesta manera. D'entrada, la retallada que experimenta o que sofreix o que pateix, en aquest cas, cultura. Cultura, 471.000 euros menys que l'anterior exercici, 300.000 euros menys que esports. Més de quasi 2 milions d'euros menys de via pública. Estem parlant d'unes retallades molt importants que fa que nosaltres no poguéssim compartir d'entrada aquest pressupost. Els bons Tortosa, que no estaven tampoc ben dotats, només hi havia 135.000 euros quan nosaltres en demanàvem 400.000, com sempre havia estat per part dels nostres governs. I actuacions importants, que està el projecte fet, com és el cas de la pista d'atletisme o de la Rambla Catalunya, que està el projecte executiu fet, que no està al pressupost, 0 euros al pressupost, i que per tant suposa que si quan el posin el pressupost al seu moment o quan ho vulguem fer, segurament ens haurem de gastar més recursos per actualitzar aquests projectes que, si no es fan ara, quedaran desfassats. El govern municipal ha dit que els anirà incorporant. Els anirà incorporant quan nosaltres hem demanat que estiguin, però aquí no estan. Vull dir, 0 euros al pressupost.
res d'això. No està tampoc dotació per a fer el projecte de l'Avinguda Generalitat. No hi ha res per a continuar actuacions al Temple, a l'àmbit de Vora Parc. És a dir, els barris més grans de la ciutat, Ferreries i el Temple, més enllà de les llars d'infants, que són un tema de ciutat, no tenen inversions, no tenen cap obra important, no tenen absolutament res pel que fa a l'àmbit de transformació urbanística. Però este pressupost també s'oblida del barri de Sant Llatge, del grup del Temple, del barri de Santa Clara. Per tant, estem parlant de que no és equilibrat territorialment i, a més, retalla també l'aportació, en este cas, a un dels pobles, al Regués. Puja només el que marca el conveni que vam aprovar nosaltres pel que fa als altres pobles del municipi, però al Regués a sobre li retalla la seva aportació. Per tant, això no ho podíem arribar a compartir perquè enteníem que no pertocava. Més enllà d'això, i pel que fa al pavelló dels Josepets, tenim una subvenció aconseguida per part del nostre govern amb una esmena feta al seu moment pel diputat llavors Ferran Bel, exalcalde, d'1,5 milions d'euros, que està fins i tot ingressat al compte de l'Ajuntament. I no hi ha cap inversió de l'àmbit esportiu, ni la pista d'atletisme ni el pavelló dels Josepets. I ens diuen, és que estem negociant amb Madrid. Bueno, estàs negociant poder canviar i no fer això, perquè això ja està la resolució feta. Estan els diners ingressats per a fer un pavelló al centre històric. I per què creiem nosaltres? Ja ho vam dir l'anterior mandat, era el nostre objectiu de poder-ho fer. Perquè fa falta un PAP 2, fa falta un pavelló esportiu, igual que els que tenim, perquè a dia d'avui tenim la sort de tindre molts clubs i molta activitat esportiva i, per tant, no tenim prou pistes per acollir tota l'activitat que s'està generant, però també per l'aposta que fem pel centre històric. Si ens creiem el del centre històric, hem de portar-hi més activitat i activitats en cap de setmana, activitats per la tarda, i, per tant, complir aquest doble objectiu, a més de tindre els diners ja ingressats. I, per tant, això no està, i nosaltres, evidentment, no compartim que no estiguen, ni compartim tampoc que es vulgui canviar l'objecte d'aquesta subvenció. Durant el plenari dels pressupostos, vostè, al principi de la intervenció, va advertir que no s'havia complert amb el que disposa el reglament, ni en temps ni en forma, i que, per tant, s'estava plantejant la possibilitat d'impugnar el ple. Continuen aquestes... És que no podem permetre aquesta falta de respecte cap a l'oposició, perquè jo estic segura que la CUP ho sabia, però nosaltres oficialment coneixem que hi ha un ple a les 4 de la tarda, a les 2:05 del mateix dia. És a dir, menys de 2 hores abans rebem un correu electrònic, no una trucada, res, ni un correu electrònic dient-nos que el ple és a les 4, quan a la premsa se l'havia informat el dia abans. I, per tant, em sembla una falta de respecte molt gran quan realment no tenien... No, un cop ja es prorrogat el pressupost, si estéssim al mes de novembre, hi hauria urgència, perquè el pressupost hauria d'entrar en vigor el dia 1, però el pressupost hauria d'estar prorrogat. És igual haver fet el ple en dilluns que en dimarts que en dimecres. És a dir, no tenia ja cap altra afectació. I, per tant, nosaltres el que demanàvem era que el ple es portés en un termini correcte i que realment la gent està treballant i va, hi hauria regidors que no van poder arribar a l'hora d'inici del ple perquè estaven, són professors, estan... són advocats, estan treballant o estan empreses i, per tant, necessiten tindre un cert temps per a poder arribar al plenari. Per tant, era tan fàcil com poder ajornar-ho un dia, si realment fas la comissió a la 1, és a dir, se'ns convoca a les 10 del matí per a la 1 del migdia a fer la comissió, l'única comissió d'Hisenda. No s'explica res a la comissió d'Hisenda. És a dir, passarà la història a la regidora d'Hisenda com a primera regidora d'Hisenda que no ha explicat res d'un pressupost i que quan ha arribat el moment del ple ha llegit la memòria del tècnic de serveis centrals, perquè aquesta va ser la intervenció, i d'un alcalde que no contesta, perquè no ens va contestar res, ni va intervindre més enllà de dir els 4 titulars que es podrien dir aquí o en qualsevol ciutat del país. Per tant, això és el que nosaltres reclamem. Primer, som el grup majoritari de l'Ajuntament de Tortosa i, per tant, creiem que mereixem aquest respecte, però és que al final s'estan vulnerant els nostres drets com a regidors. Impugnant? Veurem com acabem de decidir-ho. Ho estem valorant, perquè realment el que diem és que està sent una falta de respecte molt important cap a nosaltres. Vostè havia fet propostes, havien fet diverses propostes, alguna vostè les ha detallat, i també feia menció ara fa un moment en aquest dipòsit de 2 milions d'euros. Bé, l'explicació que es va donar era perquè si havien d'estar parats i es posaven a un compte a plaç, diguéssim, podien generar uns ingressos pels interessos que això beneficiarien a la ciutat. La resposta és, l'excusa, vaja, és absolutament ridícula, com ja els ho vaig dir al ple. Primer, si és una cosa tan bona, per què no l'expliquen? Perquè qui l'explica som nosaltres, vull dir, ells no l'expliquen. I segon, si és tan bo, per què no poses totes les subvencions que tens? Perquè tens la subvenció del Teatre Auditori Felip Pedrell ingressada, 2,5 milions d'euros, tens la subvenció del pavelló dels Josepets, 1,5 milions. Per tant, l'Ajuntament i tots els ajuntaments tenen
actuen sota el criteri de caixa única i, per tant, està ingressat tots els recursos a dintre de la tresoreria. Ells que van fer, entenc jo, buscar a veure què quadrava amb estos 2 milions d'euros que van acabar posant un dipòsit i era la subvenció també aconseguida pel nostre govern per a poder fer aquest circuit a l'entorn de les muralles i quadrava una cosa amb l'altra, però clar, és que no té cap absolutament sentit. Si fos tan bo perquè no poses les altres, doncs perquè has decidit posar estos 2 milions i ara necessites una excusa, sobretot, suposo, de cara a la CUP o de cara als teus votants, perquè hagis dipositat uns diners a un banc en lloc de prestar uns serveis públics o fer altres coses. I més tenint en compte que aquesta subvenció requereix ja que hi hagi un 50% executat enguany. Per tant, no té massa sentit. I això ja ho anirem veient durant l'any, però realment l'excusa era molt ridícula i no tenia cap sentit ni es fonamentava en res. Simplement que reconeguin que han ficat 2 milions a un dipòsit i això només és fruit de que les finances estan sanejades i que hi ha recursos per a fer-ho, perquè si no, tu no pots ficar 2 milions d'euros a un banc. Tem que el fet d'haver posat aquests 2 milions en un dipòsit acabi fent... És a dir, acaba fent que no s'execute l'obra pel qual estaven previstos, que és este circuit per les muralles? Esperem que no, perquè com he dit abans, és a dir, estem parlant de que és caixa única, els recursos els tenen igual i per tant ho poden executar igual, com es veurà. Però que en tot cas esperem que no es paregui cap subvenció, ni esta, ni la del Teatre Auditori Filip Pedrell, ni la subvenció per les muralles, ni la subvenció també per aconseguir, per construir habitatge al centre històric, totes les subvencions sol·licitades, demandades i aconseguides pel nostre govern. Parlem d'altres qüestions, senyora Roger. Vostès han estat molt crítics amb les ajudes, amb les subvencions per a les llars d'infants. Van criticar que es desaprofitessin les convocatòries del setembre i des de l'equip de govern s'ha argumentat que van preferir presentar-se les de desembre perquè així podien traure més recursos, no? Que no estaven previstes a les de setembre. No es ben bé així. Nosaltres, el que vam dir al ple del setembre, nosaltres en primer lloc estem d'acord en que en la petició, i això ho hem votat a favor al ple, per tant, nosaltres teníem un altre model, un model que hagués estat en funcionament ja, que era primer que res poder tindre, assolir aquesta possibilitat que se'ns oferia de poder disposar de la llar de Creu Roja al centre de la ciutat i, per tant, amb una concessió poder treure també la gestió d'esta llar amb aquesta col·laboració público-privada i permetre que avui ja tindríem en funcionament i que el Departament d'Educació ho vea bé i ja s'havien fet les inspeccions i es complia tot per a poder estar en funcionament. Al setembre ho haguéssim tingut en marxa i este curs haguéssim tingut llar d'infants sense que ens costés un euro als tortosins, però en tot cas vam votar a favor que es pogués construir aquestes dos llars. El mes de setembre es va presentar la petició de subvenció al ple i nosaltres en aquell moment el que vam dir era que anéssim a màxims en quant a la petició de subvenció. La nostra manera de fer, buscar el màxim de recursos fora de la ciutat perquè te'n costiguin menys als tortosins. El que va fer el govern va ser anar a una subvenció que no arribava a màxims. Nosaltres parlàvem d'assolir 1,5 milió d'euros i ells anaven a 1.300.000 euros. Per tant, vam dir, estem deixant de perdre uns recursos que no té cap sentit de perdre'ls, però ells van votar-ho d'aquesta manera. Després, per sorpresa, igual que el del dipòsit, vam trobar que se'ls havia denegat la subvenció. És a dir, no és que decidissin presentar-se a una altra convocatòria, és que el govern de la Generalitat, per no portar tota la documentació requerida d'una forma que tocava, els va denegar la subvenció al mes de novembre, cosa que també van amagar. Llavors es van presentar la següent convocatòria, la del mes de desembre, i aquí van sol·licitar el mateix que havíem dit nosaltres al setembre. Per tant, van anar al 1,5 milió d'euros. Després, quan arribem al moment del pressupost, veiem que no quadren tampoc les dades i fica una aportació per part de l'Ajuntament que després ells ens diuen que és l'IVA, però que tampoc quadra amb l'IVA, és a dir, no quadra amb el que suposaria l'IVA de lo que és la construcció i del que és la petició que han fet ells mateixos al govern de la Generalitat, i tampoc consten bé els ingressos que s'han d'aportar per part de la Generalitat. Per tant, nosaltres el que denunciem és això, és una mala gestió pel que fa a la sol·licitud de les llars. Nosaltres no estem en contra de que s'hagi demanat aquesta subvenció, i com dic, van votar a favor, però el que no volem és que ens enganyen i que portin aquests números d'aquesta manera tan malament, perquè al final això, i temps al temps, ens acabarà costant uns recursos als tortosins que no ens podem permetre, i per tant el que hem de fer és fer aquesta bona gestió per a després no haver de patir per una mala gestió que ens aporti que hi hagi un mal resultat o que costi més del que hauria de costar. Més temes, senyora Roger. L'Assemblea, deixo momentàniament l'Ajuntament, us posem a la tessitura de l'organització política del partit. L'Assemblea de Militants de Junts per Tortosa va fer públic qualsevol rebuig al transvasament, interconnexió de xarxes a les conques internes. Divendres entrava en vigor la situació d'emergència per sequera a tot Catalunya. Hem sabut que este cap de setmana que se vol portar aigua en vaixells des de Sagunt,
Vostès temen o vostè creu que l'Aigua de l'Ebre acabarà fent cap a Barcelona? Nosaltres ja fa dies que estem dient que està portada de vaixells des del port de Tarragona, ara hem sabut també des de Sagunt. Em sembla que és una manera de vestir un relat per acabar fent la interconnexió de xarxes i, per tant, ens hem d'oposar especialment al que fa a aquesta portada en barcos, perquè el que es deia és que al final podia arribar a 100.000 persones cada vaixell, tenia un cost molt elevat i estem parlant de dotar d'aigua 6 milions de persones de tot el que és l'àrea d'influència afectada per la sequera. Per tant, el que el que és molt evident és que no s'han fet els deures, que no s'ha treballat per part del govern de la Generalitat i que ara es corre i anar de pressa per tal de veure quina és la solució. I s'està generant aquest relat que es continua mirar cap al riu Ebre, que a més ara estem en una situació que és bona, per sort que tenim en aquests moments. Han passat altres moments que no teníem el cabal ecològic com pertocava. Ara està el riu Ebre està en una situació bona, però és que és una situació que és la que ens permet tindre un delta ric, un delta viu, i per tant que no s'afecti la vulnerabilitat que té tot l'ecosistema. I això és el que hem de fer entendre, que no és un tema de sobreaigua, sinó és un tema de que necessita el delta aquesta aigua. Però en tot cas és evident que no s'han fet la feina que tocava al seu moment per part del govern i ara caldrà córrer per a resoldre aquesta problemàtica. A més que el cap de setmana ha sigut una mica, com diria, ha despistat una mica, no?, pel fet de que fa 5 dies en aquesta mateixa taula el president del Consorci d'Aigües de Tarragona, el senyor Ginet, deia que sí o sí, no hi havia altra, l'aigua s'hauria de treure per aportar en vaixells des del Consorci perquè no n'hi havia cap altre lloc, i avui vam enterar que la portaven de Sagunt, en aquest cas. És un tema tan seriós que a mi m'estranya molt i em decep encara més que el govern de la Generalitat estigui actuant així. És a dir, no té cap sentit que sortiguin notícies d'aquesta manera, dient que un dia estem parlant d'una cosa, l'altre dia estem parlant de l'altra, quan és una cosa que afecta moltíssima gent i que és un tema que s'hauria de tindre molt clar cap on es va per no confondre tampoc a la ciutadania. Jo també m'he quedat molt sorpresa perquè estan donant missatges absolutament contradictoris i, per tant, esperem que el govern directament ens digui què és el que pensa fer per resoldre el problema. Tornem al ple, tornem a la política municipal. En un altre ordre de coses diferent al que parlàvem dels pressupostos, des del grup de Junts per Tortosa, vostès estan també portant propostes al plenari. Per exemple, una ha estat demanar la celeritat en l'obertura de la nova sala del museu de la ciutat. Van fer un ple que van demanar això. Sí, ho hem insistit perquè és una sala que es queda aquí molt poquet. És a dir, el mes de maig farà un any que la vam obrir per part del nostre govern anterior, perquè vam celebrar la nit dels museus allà i està acabada i ha entregat tot i finalitzat tot des de fa molts mesos i no ho obrin. Llavors, al final ens fa pensar que el que volen és allunyar-ho al màxim de la nostra gestió i vendre com si fos una cosa que ha fet aquest govern. I és una iniciativa que la vam tindre al nostre govern, que a més és una iniciativa que hauria d'estar ja en marxa, que és un homenatge també als artistes tortosins, a Querol, a Jimeno. I, per tant, el que volem és que sigui ja una realitat i que no s'allargui amb el temps. I, al final, això ens recorda el que han fet amb la muralla del Rastre, que realment la van reinaugurar com si hagués sigut una cosa que han descobert ara, quan això també ja estava inaugurat, estrenat, i tothom hi havia passat des del passat mes d'abril. Per tant, és això el que reclamem, que ja ho obrin, perquè realment està finalitzada i des de fa moltíssims mesos. I una altra proposta ha estat la, demanen vostès, la reobertura del complex Wynn, sobretot en caps de setmana. Sí, perquè al final, més enllà de que el pressupost del 24 no hi hem trobat cap inversió en esports i l'únic que hem trobat són 300.000 euros de retallada respecte al 2023, al final el regidor d'esports passarà a la història per tindre 1,5 milions d'euros per a fer un pavelló que no fa, que no vol fer, per haver retallat 300.000 euros del pressupost i, a més, per retallar els serveis que s'estan prestant. Han retallat l'activitat al Wynn Jesús i han tancat els caps de setmana al Wynn Tortosa i han retallat també les diferents activitats. Per tant, això és el que reclamem. Nosaltres enteníem i entenem que el complex esportiu Wynn ha de ser un referent al territori
I jo quan miro a més enllà i veig que vaig a Barcelona, Tarragona, Reus, tothom obre en cap de setmana, perquè és un servei públic que prestes a la gent que vol practicar esport, a les famílies, en definitiva, a tota aquella gent que vulgui fer esport en cap de setmana. Però si a més mires el teu entorn més proper i veus el que estan fent els municipis veïns, també estan obrint en cap de setmana. Per tant, no té cap sentit que un complex que hi hem apostat molt, que per part nostra els nostres governs han volgut fer una aposta molt gran cap a l'esport, avui estigui donant aquest servei tan lamentable. Una última qüestió. Durant aquests 6-7 mesos que portem des de que es va constituir el nou Ajuntament, hem vist que la relació, per dir-ho d'alguna manera, entre l'equip de govern i vostès com a principal partit de l'oposició ha passat o està passant per moments de molta tensió, no? D'arguments, contraarguments. Se denota un cert cansament també per part de molta gent, per part de la ciutadania. Vostè creu que en el que queda de legislatura serà possible un acostament entre govern i oposició, o vostès continuaran fiscalitzant, que és el que toca, a més, l'actuació del govern amb aquesta contundència, podem dir? Jo vull recordar que jo em vaig haver de sotmetre a una qüestió de confiança l'anterior mandat i que m'ho votaven tot en contra. És que ara sembla que haguéssim descobert l'oposició, però en tot cas l'oposició d'ara, a diferència de l'anterior que era no i ja està, ara és una oposició fonamentada amb fets, amb dades, explicant el per què, i per tant això és el que farem, seguir denunciant quan les coses no es fan bé. És el paper que li toca a qualsevol persona a l'oposició. Nosaltres no voldríem estar a l'oposició perquè vam guanyar les eleccions, perquè vam pujar en vots i ells tot el contrari, és a dir, vam perdre regidors i vam perdre vots, però este govern, que al final és un govern de partits que han perdut les eleccions, van decidir governar, ara el que han de fer és governar, però nosaltres el que no farem és deixar que es gasten més recursos dels que toca, s'estigui mentint a la ciutadania, no hi hagin les propostes que nosaltres entenem, i evidentment ho denunciarem sempre que faci falta. I això no vol dir ni buscar atenció ni buscar malestar, simplement vol dir fer la nostra feina, que és la que ens pertoca ara. Ja sé que no tenim una bola de cristall d'aquestes, no? que es pot veure el futur, però tal com vostè veu la situació, creu que el suport extern de la CUP continuarà al llarg de tota la legislatura, i en tot cas creu que la cohesió que ha quedat bé dins d'un govern format per tres partits també continuarà tota la legislatura? N'estic convençuda. És un suport que els uneix el fet que no estéssim nosaltres. És a dir, la mateixa CUP, el seu eslògan de campanya era "granem-los", és a dir, que nosaltres no estéssim. A partir d'aquí s'ho deixa fer tot, i és claríssim. És a dir, no ha aconseguit res important al pressupost. Parlen de que han aconseguit habitatge, que és el més important que han pogut aconseguir. El 77% dels recursos destinats a habitatge són aconseguits pel nostre govern. Parlen de que han aconseguit recursos per a gestió forestal, en demanaven 700.000, n'han aconseguit 18.000. Realment és un xec en blanc absolut pel fet de que simplement no estem nosaltres a govern, i per tant els ho permetran absolutament tot i els deixaran fer el que faci falta, i tindran el vot del pressupost i el vot de tot, en definitiva, per a poder continuar governant el que queda de mandat. I per tant és evident que l'entrega de la CUP és absoluta. I dintre la cohesió del tripartit, per dir-ho així? D'entrada sembla que també els uneix un objectiu, i a més s'han partit l'alcaldia. Per tant, és evident que hi ha unes necessitats per part dels partits, dels tres partits que estan allà, que fa que aquesta cohesió sigui necessària per a poder continuar governant. Senyora Meritxell Roigé, portaveu de Junts per Tortosa, seguirem, com no pot ser d'altra manera, amb interès totes aquelles propostes que vostès continuen fent i aquelles denúncies que estan fent del que els sembla malament, no?, de l'actuació de l'equip de govern. Li agraïm moltíssim avui la seva presència als nostres platós. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, com cada dia, només ens resta agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, al canal Terres de l'Ebre.